que protegir pot tenir un preu, però o no. I moltes vegades protegir és salvar un patrimoni que no té preu. Un patrimoni que serà no només que haurem de gestionar les generacions presents, sinó també futures, i que, en certa manera, és clau per al nostre model de societat, d'economia, del que volem. Jo diria que té preu, però també hi ha coses que tenen molt preu. Fer unes carreteres com les macrorotondes de Menorca té un preu, i tant que el té. L'impacte sobre la imatge de Menorca és brutal. Clar que té preu permetre un parc aquàtic a un sòl protegit, i tant que té preu. Té el preu de rompre l'imatge d'una reserva de la biosfera. El que té preu són els 20 milions d'euros que haureu de pagar per una gestió que heu fet vosaltres a Menorca, el pacte de progrés, perquè vareu voler prohibir coses que estaven legalment instal·lades. Jo no dic que no s'hagi de protegir, el que dic és que vostès han posat damunt la taula protecció per protecció, en capritxo total i absolut moltes vegades. Estan demanant protegir coses que no tenen, inclús d'un nivell d'àrea natural protegida, quan no tenen. No hi ha les variables que marca la Unió Europea per declarar-les, però a vostès les és igual. Vostès volen protecció per protecció, igual que volien els trens de Un exemple d'aquesta gestió, d'aquesta gran gestió que el senyor company esmentava, és la dessaladora, i en certa manera puc coincidir amb una part del raonament que ha fet, però jo crec que el ciutadà ha de saber qui va construir aquella dessaladora. El pacte de progrés. Aquella dessaladora és una inversió de l'expresident Matas, també ministre en el seu moment, i capritxo absolut, Haguéssiu pogut aturar i no ho vareu aturar. Se va començar la construcció de la dessaladora. Ho tornaré a repetir, 55 milions d'euros d'inversió. I entenc que el govern no la vulgui recepcionar, perquè el cost serà, tornaré a repetir, 8.000 euros diaris. Vostès varen consentir que se doblés l'inversió que s'havia de fer a la dessaladora. Això són dades objectives, senyor Martí. Senyor Martí, vostès no havien d'haver deixat que s'iniciés la dessaladora. Què vol dir? Jo un tema que també crec molt important i molt breument... Molt breument... No, sí, el senyor Matas no va fer res. Si el senyor Matas posa damunt la taula unes dessaladores i no estan construïdes, vostès haguessin pogut dir no les volem. I no ho varen fer. No només les varen acceptar, sinó que varen doblar pressupost. En el senyor Matas, a Menorca, li han d'agrair moltes coses. Aquesta gran dessaladora que no treuen aigua, es posar-se en contra del camí de cavalls, que ara el Partit Popular elogia, doncs el Partit Popular era el que estava en contra del camí de cavalls, el que és un dels principals atractius que té Menorca. Jo no crec que estiguin en contra del camí de cavalls. No xerrarem del senyor Matas perquè els seus regals enverinats són molts, però jo m'agradaria fer un apunt a l'habitatge, senyors companys. Que realment no gestionarem res, sinó que varen consentir que a més se construís el doble. I ho sabien que costaria molt més d'obvés. Ho sabien que costaria molt més d'obvés. Només un apunt d'habitatge. Jo em sembla molt bé que el senyor company digui la gestió que s'ha fet, i estic segur que s'ha fet una gestió. Però jo crec que davant el drama actual, el senyor company ha de reconèixer que és una minúcia, que és absolutament insuficient. Estem xerrant que el 2013 hi va haver 4.998 desnonaments, que el 2014 van ser 3.964 desnonaments, i no d'una situació sobtada, imprevisible. Tenim que l'Institut Nacional d'Estadística, ja, a través del cens de població, el 2011 fa una previsió de risc de desnonaments que es podrien produir. I, efectivament, les Illes Balears, tant per habitatge propi com per habitatge de lloguer, preveuen aquesta situació. Per tant, des del 2011 sabíem que les Illes Balears seria una de les comunitats que més patiria aquesta situació de desnonament. I clar que es fan coses. Si ho demanem a les plataformes PAC, estan fent coses. Doncs aquestes coses són les que un govern responsable hauria també d'assumir. I què fan? Eviten alguns desnonaments, perquè no poden més, perquè el seu àmbit d'actuació... reestructuren el deute. No, apliquen dacions en pagament. Vostè té clar que estem en un estat de dret, ho té clar, no? Que hi ha unes normes que hem de complir tots, no? I també té molt clar que el govern pot jugar un paper on pot jugar un altre. Un paper protagonista al costat dels ciutadans per evitar uns drames humans que són una prioritat en un moment determinat. I això és el que ha fet el govern balear. El govern balear, en tot el que depèn d'ell, i això ho va agafar de més en el peu que ha enviat absolutament en el Parlament, quan a mi me van demanar per desnonaments, i li vaig dir, nosaltres fa 4 mesos o 5, ni ho havien dit nosaltres.
Quan el senyor Carbonero me va interpel·lar i va dir si nosaltres fa 5 mesos que això ja ho feim, no desnonem, està parlant dels desnonaments, del que ell gestiona, que el govern gestiona, els desnonaments, n'hi ha tot repetir, el 2013 4.900, està parlant d'una situació ínfima, que vostès, que el govern, els habitatges de l'IBABI, no s'han produït més desnonaments, d'acord, molt bé, enhorabona, què feim en la resta? Què fem en la resta? Vostè què proposa fer en la resta? Que li llevi les vivendes, no, que podem fer com a Venezuela, que li llevi les vivendes en els bancs, vostè directament trepitjar les estats de dret. Hi ha polítiques possibles, li he dit abans. M'ho digui, Li he dit abans. Quines són les polítiques possibles? Totes fills d'habitatges... Baixi a baix. Com ho farà? Que les grans empreses i bancs... Sí, no es poden establir mesures sancionadores en aquest sentit? Baixi a baix. Trepitjarà els drets constitucionals que pugui tenir determinada gent o determinada promotors. El dret a l'habitatge és un dret constitucional també. Però també n'hi ha d'altres de drets. Però el dret a l'habitatge on és? Li estic repetint, 5.000 habitatges que anualment famílies queden desnonades i aquest dret és igual. Sap com s'arregla això? Estirant de l'economia, que és el que han fet en aquesta legislatura, i tenint feina per la gent. També, sense cap dubte. Amb això s'arregla. Senyor company, senyor Martí, han d'avançar.